Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i anem a començar ja amb l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'ACICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Després d'alguns que hem fet fuxina en falles, que Sergi i jo mateix, que no vam estar, però avui Sara s'ha desquitat i Sara no la tenim entre nosaltres. Bé, bon dia a tots i a totes. Avui tenim un programa carregat d'idees, d'entrevistes i debat. Tenim un problema, que abans de que mos el digueu ja ho dic, que és que no tenim dones. Hem fet tot lo possible per enegar alguna dona. Avui, a més, mos falla Sara, con lo qual estem Sergio i jo, i Manolo, con lo qual tres homes, i a més els invitats no han pogut vindre tampoc les dones que estaven previstes. Així que bueno, avui fem el programa. Sergio, bon dia. Bon dia. Sergio Aires, Manolo Tocha. Manolo. Muy buenas. Al control, i jo mateix, José Ignacio Pastor, i això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, en col·laboració amb Ràdio Clara. Al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui tenim invitats a la comissió promotora de Volem Tercer Botànic i tenim en concret a Vicent Álvarez. Vicent, bon dia. Bon dia. I Vicent Maurí. Bon dia, Vicent. Bon dia. També tindrem després, en el sumari, a l'Espai Sankofa, que complís 8 anys, el diumenge ho faran, tindrem a Pep Beltrán amb nosaltres. I per la qual cosa, pues bueno, comencem l'entrevista a Vicent Álvarez i Vicent Maurí, que són de la comissió promotora de Volem i Necessitem un Tercer Botànic. Bon dia. Benvinguts, vam estar ja amb nosaltres fa un temps Ofèlia Vila i Rosana Pastor, i avui teníem dos dones i avui ninguna de les dones podia vindre de la comissió per distintes circumstàncies i tenim els Vicents. Com està anant això de les presentacions i les adhesions de signatures i què és el que se pretén? Bueno, jo també sou membre de la comissió promotora, no vull que enganyar a ningú, però vull faig així de presentador o de locutor. Conteu-nos coses que voldríeu dir. Sí, de tu. Bé, pues bueno, la primera presentació la vam fer el dia 20 de febrer a València, al Micalet, i tenim previstes tres presentacions més del manifest. El dilluns 27 de març al Coll, el 29 de març a Castelló i el 3 d'abril a Alacant. I també estem pendents de concretar altres llocs per a fer les presentacions. Com està anant? Bé, la presentació de València va tindre un teatre Micalet ple de gent, gent del moviment social, del sindicalisme, gent a títol individual, i bueno, i tenim moltes adhesions també en la pàgina web, que és Volem un Tercer Botànic. Se podeu adherir si esteu d'acord en el manifest. volemtercerbotànic.com. volemtercerbotànic.com. I bueno, tenim unes 800 signatures en aquest moment i a partir de la setmana que ve anem a reiniciar la campanya després del parèntesis de les festes que ha hagut esta setmana passada. Quines són els tres principals del manifest o de lo que se pretén, Vicent Álvarez? Bé, jo crec que la primera qüestió és que lo que estem fent és una cosa un tant atípica, perquè nosaltres el que fem és tratar de transmetre un missatge a les consciències de la ciutadania i de la gent, sobretot la gent que se preocupa pels problemes col·lectius, que treballa en iniciatives socials, iniciatives que traten de transformar la societat i millorar-la. I clar, evidentment, pues, no estem parlant d'una operació o d'una campanya que va destinada a uns objectius d'obtindre càrrecs, escons, el que siga, no? És a dir, això és una cosa important, no? Aleshores, pues, des d'aquest punt de vista, nosaltres estem fent la presentació d'un document el qual pues, s'ofereix a la ciutadania per a que siga signat i que siga recolzat i que d'alguna manera això genere una dinàmica tendent a que l'experiència que hem tingut d'un govern, diríem, progressista,
d'unitat d'esquerres i del valencianisme continua existint amb noves metes i objectius que són tot allò que resta encara per fer, no? És a dir, en aquesta línia, pues, esta iniciativa que, com he dit, és un tant atípica, pues, està intentant que no solament en allò que és el cap i casal o el nucli polític o ciutadà o urbà més important del país hi ha una activitat, sinó que tracta de que se sumaren persones i col·lectius d'altres comarques del país, i en aquesta línia estem. M'hauria esmentat uns llocs on se van a fer actes pareguts o en la mateixa línia que se va fer a la ciutat de València, i l'acte de la ciutat de València va ser un acte en el que van intervindre persones de distints àmbits i moviments, no? L'assistència va estar bé, les intervencions van situar un poc la perspectiva que des de cada situació i cada circumstància, pues, pretenia que aquesta experiència del Botànic continuara, tinguera una continuïtat que no deixi dir que siguera el mateix ni fera el mateix, però que d'alguna manera s'inspirara en aquestes primeres dues legislatures d'experiència. És un poc el... Molt bé. Allò. Perquè què és el que falta per fer? Què li demanaríeu a aquest possible tercer Botànic? Bueno, nosaltres pensem que li demanem el vot, evidentment, de forma genèrica, a aquelles opcions que puguen treballar en aquesta línia. Però no anem a més, perquè és que, a més, no és la nostra funció. Nosaltres no som ni un partit polític ni una estructura orgànica. Per tant, el que li demanem és que reflexionen, que pensen, i que si creuen que aquesta experiència, i nosaltres considerem que sí, que se deu de repetir, facin el possible per a que en el seu àmbit d'actuació, en el seu espai d'intervenció, pues, els ciutadans també recolzen aquest tipus d'opció. És el que pretenem. Concretant també la pregunta que fas, nosaltres el que demanem és que hi hagi una continuïtat d'un govern progressista, d'esquerres, feminista, valencianista, ecologista, i en tots aquests àmbits cal fer molta feina encara. 8 anys de govern del Botànic no han sigut suficients per a treballar per a les persones i per al país, i a més en unes condicions molt adverses. La herència del Partit Popular, en un endeutament tan gran, l'infrafinançament, la crisi de la pandèmia i les successives crisis econòmiques que han hagut també han lastrat la possibilitat del Botànic a fer polítiques en tots aquests àmbits que he esmentat abans. Per tant, sí que queda una agenda important, queda molta feina per fer des del nostre punt de vista, i en aquest sentit l'única garantia que aquesta feina se faça és un Botànic divers i plural, que vagi en la línia del llibre que teniu ahí damunt de la taula, que és Per un valencianisme d'esquerra, aplicant aquestes polítiques, no? Sí, d'alguna manera creguem que una de les papers fonamentals que està fent la comissió promotora o la circular, este manifest, que també té un apartat destinat a les persones que són crítiques o que s'han sentit decebudes, perquè, clar, el govern sempre també desgasta, però també és el tema de la reflexió, com esteu parlant, inclús l'activació de ciutadans i organitzacions, ciutadanes i entitats cíviques, que davant d'una cita electoral, bueno, pues, cadascú faça el seu, que n'hi ha distintes opcions polítiques de partits, però el que sí que és important és que, bueno, estos dies mateix estem sentint aquesta moció de censura i bueno, pues, què és el que pot vindre, no? O sea, no se tracta només de dir que viene el lobo, perquè, però també és de ver, és a dir, fa falta una actuació crítica, i de fet una de les coses que s'ha plantejat la comissió també és adreçar-se als partits que han estat convidats a cada una de les activitats o actes, però sempre en segona fila. És a dir, els partits tenen el seu espai de protagonisme, però en primera fila, i qui ha parlat són persones de la societat civil. Des de persones migrants, que és un tema també complex i que està ahí, a persones, pues, el tema de la igualtat, el tema sindical, per exemple, pues, els sindicats també han estat presents en tot. Entonces, com plantegeu
Què li diríeu a aquestes persones que se sentissin crítiques per, o en alguna part decebudes perquè volien haver anat més lluny? Hi ha una cosa que és important a l'hora de decidir una opció de vot o una opció de compromís, no? I és l'equilibri entre allò que podríem dir la insatisfacció, els desitjos i les realitats i les possibilitats. És a dir, hi ha una cosa que una senyora que era filòsofa, que era Agnès Heller, dia que un tret fonamental de l'esquerra és la insatisfacció. El que passa és que aquesta insatisfacció no hauria de conduir, diríem, a la negativitat o a la posició negativa de dir, bueno, tot el món és, tot és dolent, tot està malament, perquè les meves aspiracions màximes no s'han complit, no? És a dir, jo crec que el botànic, nosaltres portàvem ja l'experiència del botànic, per entendre-nos un poc, se va donar a partir de que estàvem ja farts d'una, diríem, d'uns anys de silencis, d'uns anys negres, que eren els anys de la gestió del Partit Popular en el País Valencià, no? Tot això, que se generara un govern de signe oposat a això, va generar unes expectatives que pot ser que en alguns casos de persones concretes o de col·lectius concretes anaren més enllà d'allò que s'ha pogut fer. I les expectatives, a lo millor, eren un poc infundades, perquè, de fet, i en la realitat, bueno, és evident que va haver la gent, l'esquerra va sumar, però lo fonamental que cal dir és que no hi havia una majoria tan gran com per a impulsar unes reformes o donar satisfacció a totes les expectatives que s'havien creat o generat. I aquest equilibri entre desitjos i realitat, entre expectatives fundades o a lo millor exagerades en algunes ocasions i les possibilitats pues, estan ahí, no? És un poc això. Sí, també per a complementar, si les persones que han sigut o han sigut crítics en algunes actuacions que ha tingut el govern, és normal, perquè tenim un paper, la societat civil té un paper diferent a, la, a lo que fan els partits polítics i el govern, no? Hem criticat moltes qüestions que ha fet el botànic, no coincidit en elles, però l'única garantia, i dic l'única, per a que se desenvolupen polítiques a favor de la classe treballadora, a favor dels valencians i valencianes i a favor del país, és una nova edició de del botànic. No tant, jo no miraria tant el que fan o el que pot fer la dreta, l'extrema dreta, sinó què ens queda d'agenda política per a aplicar i si volem que aquesta agenda política s'apliqui, pues s'ha de revalidar el govern del botànic en les formes que decidisquen els partits i la ciutadania. I en aquest sentit, la gent crítica, la millor garantia per a que les seves crítiques se concreten és que el dia 28 de maig ja és que una majoria d'esquerres al País Valencià. I podem fer també un exercici de retrospectiva, és mirar com estava la situació en l'any 10, en l'any 12, en l'any 13, i comparem. I a partir d'ahir també he dit jo abans que la situació en què se troba un govern quan entra després de la corrupció, l'afament de recursos públics, l'infrafinançament, és una situació complicada i per tant pues, el govern valencià durant la pandèmia ha fet un gran treball des del meu punt de vista i l'ha fet en un infrafinançament brutal que ha condicionat com atacar una pandèmia d'aquesta característica, no? però ha sigut exemple per a tot l'estat espanyol de com encarar una crisi com esta sanitària que hem tingut, no? Per tant, si tinguem un finançament, que és una de les coses pendents que queda, penso que he dit abans, com toca un finançament just, diuen alguns, un finançament valencià, o tinguem sobirania fiscal, podríem haver fet moltes més coses. I, per tant, aquest camí hem de continuar caminant-lo. Molt bé. Tenim alguna pregunta o alguna qüestió, Manolo? Sí, per WhatsApp. La primera, bueno, només ha arribat una, de moment. Diu, demanem el vot, però no l'exigim res. Diu, doncs, ho sent. Després de 8 anys, seguim parlant de l'herència del PP com a excusa. Es diuen. No, nosaltres no hem parlat de l'herència del PP com a excusa. És un fet, ha hagut un endeutament brutal
i hi ha hagut un atac als serveis públics brutal durant l'època del Partit Popular. I ara, per exemple, pues, s'ha revertit algunes privatitzacions importants o s'ha fet un treball d'aminorar el deute. Però sí que demanen coses. Si llegiu el manifest que està en volemuntercerbotànic.com, veureu com nosaltres parlem de que cal treballar en la línia d'atacar les desigualtats socials, la cohesió del territori, el medi ambient, la política feminista, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres, des d'aquest punt de vista, no demanem un xec en blanc a ningú, sinó que fem un manifest en el qual diem que queden moltes coses per fer i les enumerem en el manifest. No enumerem totes perquè seria excessiu, però sí que algunes qüestions bàsiques parlen d'elles. I una d'elles és el que he dit abans, el tema de l'infrafinançament o el suport a serveis públics. Per tant, xeques en blanc no demanem. El que demanem són compromisos. I per això mateix, en les pròximes setmanes, la comissió promotora se reunirà amb els partits polítics valencians per ajudar-los el manifest amb totes les signatures que anem a replegar. Ha entrat altra, diu: a los partidos se les deja de votar no solo por no cumplir las expectativas máximas, sino también por dejar de cumplir muchas expectativas mínimas o por adoptar posiciones o hacer declaraciones muy ambiguas y que no corresponden a lo manifestado en la campaña electoral. Sí, jo vull que enllaçar això en algo que estem desitjant també la comissió promotora per a conèixer i demés. Un bon govern se defineix perquè una de les coses que té que fer és una rendició de comptes, no? El botànic té l'avantatge de tant el primer botànic com el segon botànic van signar una sèrie d'acords entre els partits que entraven o bé en el govern o a donar suport al govern, què coses se plantejaven per a fer. I la setmana vinent està anunciat una rendició de comptes de tota la Generalitat respecte a lo que s'havia plantejat com a programa d'actuació i què és el que s'ha fet, incloent la necessitat d'explicar aquelles coses que estaven en el programa i no s'han fet, quin és el motiu. Crec que és aquest diàleg o una democràcia deliberativa, una democràcia que dona comptes i rendís comptes és fonamental i de més. Però com a mostra un botó, dir, nosaltres no mirem cap al passat, encara que el retrovisor n'hi ha que mirar, perquè si no te pots pegar un bofetón, el retrovisor n'hi ha que mirar de quan en quan, però per això un exemple de l'herència rebuda. El pressupost actual de la Corporació del Servei Públic de Ràdio Televisió Pública suposa 20 i pico anys és el que, diguem, encara estem pagant els valencians del deute que havia deixat l'anterior govern. És a dir, més de 1.300 milions d'euros i en aquests moments estem parlant de 60 milions de pressupost anual. Per tant, aquesta herència no n'hi ha que oblidar-la. Inclús ara està apareguent alguna tesi doctoral sobre per com s'havia malafiat, com s'havia furtat, com s'havia fet totes les mangarrufes, a banda d'incluïda d'algunes qüestions com la Bàrbara Rey i companyia, que continuem pagant. És a dir, això no n'hi ha que perdre en compte perquè, a banda d'un infrafinançament, està ahí. I no parlem de Copa d'Amèrica, etcètera, etcètera. Tenim alguna altra pregunta? Tinc altra, jo vol espai. Diu: parlem del finançament. Diu: dos dels tres partits que formen part del Botànic són els que formen el govern estatal. Diu: el partit del president és el mateix i el tercer partit dona recolzament a este govern. Deixem les excuses, ens tornen a dir. És que hi ha preguntes que són per als partits polítics, no per a nosaltres. Nosaltres som gent de diferents trajectòries i moviments que hem vist la necessitat d'adreçar-nos, com deia abans Vicent, a la societat valenciana i a les entitats valencianes per a que se mobilitzin de cara a les eleccions del 28 de maig, perquè pensem que cal una agenda, cal continuar treballant i posant en marxa una agenda favorable als interessos de la major part de la ciutadania valenciana. Per tant, des del punt de vista, la nostra actuació va en aquest sentit. I sobre el finançament, nosaltres sí que som conscients de que o té que haver una organització de mobilització de la ciutat valenciana que reclame aquest finançament o no aconseguirem que el tindre un finançament just, que és els termes en els quals s'hem expressat en aquests anys. Però, bueno, però en aquest sentit, l'empoderament del poble de la ciutat valenciana és fonamental per a reclamar a Madrid, governi qui governi, que s'acabi en la situació d'infrafinançament i d'espoli fiscal que tenim. Però, en qualsevol cas,
si hi ha un govern de botànic divers, plural, que tingui una quarta pata, que és la societat civil organitzada, serà més fàcil arribar a aconseguir acabar en aquest infrafinançament que si ens governa la dreta i l'ultradreta, que el que vol és revertir moltes de les competències que tenim en aquest moment assolides al País Valencià. Sí, bueno, jo crec que també hi ha una qüestió que... és normal que el personal, pues, en este tipo de coses, siga exigent i vulga i pretenga sempre buscar opcions, diríem, del màxim rendiment, no? I que hi hagi persones que estiguen per mesures més radicals o més trencadores, no? Però, clar, hi ha que considerar que estem parlant de governs de coalició, i els governs de coalició signifiquen que els partits polítics estan en un govern en funció també dels votants que han tingut. És a dir, l'argument ixe que s'està plantejant, o que jo intuïs, té un punt feble, i és dir, bueno, molt bé, pues el que cal és votar, però votar a lo millor aquelles posicions que puguen fer que els partits que en este moment, dins de les coalicions, són minoritaris, tinguin més força per exigir. És a dir, no abstenint-se. L'abstenció és una cosa que se gira en contra teua. Hi ha una experiència històrica molt clarificadora. 1934. 1934 hi ha unes eleccions a Espanya. Hi ha una opció sindical i política que té molts afiliats i planteja l'abstenció. Aleshores ve el bien i negre. Això és un pas endavant per aconseguir els objectius? Home, abans de plantejar l'abstenció havien estat pegant tirs a la panxa en Casas Viejas, per exemple. Sí, sí, no, no però... Casas Viejas, i hi havia hagut també el cas d'Astúries. Sí, per això. És a dir, jo crec que cal un poc reflexionar, és a dir, l'altre exemple és el del 36, que és el Front Popular, on hi ha una diversitat de composicions, i allí en el Front Popular mateix, en el programa del Front Popular, s'expressen reivindicacions que no són compartides per tot el Front Popular, però diuen els radicals socialistes, el tal, són partidaris també de la socialització, i altres partits de la coalició no. Però, clar, hi ha un marc legal i s'actua dins d'un marc legal. És a dir, hi ha que... Jo sóc un professional de les lleis ja jubilat i en alguns moments he estat en opcions radicals que pretenien opcions molt radicals, però la qüestió està en que quan arriba un moment hi ha un marc legal. Si tu ets fora del marc legal, t'estàs situant també fora d'una gestió de govern que és legítima també. És legítima, però no és una funció de govern, d'electoral. Sí, Vicent, no vaig entrar en el debat d'abstenció o no abstenció perquè ja el tindrem així en Ràdio Clara i suposo que serà llarg. Serà. Però volia, intuint un poc pel que dia i punxant un poc més, pel que dia l'oient, diu... Estem parlant de govern de coalició, però és que aquests partits que formen el govern de coalició també formen el govern de coalició a l'estat espanyol. Uh-huh. Pel tema del finançament, per exemple. Claro, i per altres, que es diu, no, és que no es deixa el govern espanyol, no? Però són... La realitat és complexa perquè també vegem com distints líders de distints dels mateixos partits en segons el territori defensen una posició o defensen una altra, és a dir que realment és complex. Ahí el que volem realment com a comissió promotora és activar a la ciutadania perquè la ciutadania estigui activa. Una ciutadania partint de gent que són molt actius en distints fronts, com hem comentat, en els temes d'igualtat, en els temes de migració, en els temes de la cultura, en els temes sindicals, en els temes de les relacions laborals, però fa falta plegar a més ciutadania, és a dir, d'alguna manera recordem als governs i als partits que no s'obliden que n'hi ha una ciutadania que és per a la qual han de treballar i, a més, treballar conjuntament. Vull dir, que això és una miqueta el paper que mantenim també. I com deia Vicent Maurí, tenim pendent mantenir una sèrie de reunions amb els partits. No són partidistes, però sí que dir, bueno, pues esto es lo que nosaltres volem, presentar el manifest i també, d'alguna manera, algo que no existís en la nostra cultura mediterrània, que la cultura anglosaxona està més, que és la qüestió d'una espècie de contracte. És a dir, a què se compromet també els partits que se presenten a les eleccions? Perquè moltes vegades els propis programes electorals s'obliden. Per això comentava jo la importància de la rendició de comptes i saber un poquet
que és el que ha passat, perquè moltes vegades en la teua vida personal també vols fer coses que després, per lo que siga, no les pots fer, però tu has d'explicar per què no ho has fet, no? Què anava a dir? Com se financia això? Perquè clar, la gent diu, i això qui ho paga? Com està la situació de les finances econòmiques? Bueno, pues nosaltres s'autofinancem també i per tant hem obert una via de finançament a través del Bizum i d'un compte corrent d'una entitat que treballa en la comissió promotora i per tant en la pàgina web de volemuntercerbotanic.com podeu trobar com tirar una mà i ajudar-nos a finançar-nos i tirar endavant de tota aquesta campanya que estem fent, no? Perquè bueno, la campanya tindrà diferents fases d'ací al 28 de maig. Però s'acaba la campanya i acaba el manifest pel tercer botànic una vegada ja són les eleccions autonòmiques, o ja també el que parlaven abans de la participació activa de la ciutadania, un seguiment després, si hi ha tercer botànic, d'exigències, de reunions i de fer aquesta fiscalització de les accions de govern. O sigui, teniu plantejat què fer a posteriori de les eleccions? En principi no anem tan ràpids. Nosaltres sempre parlem de cara al 28 de maig, però bueno, cada vegada també que passa el 28 de maig i a partir d'ahir pues, suposo que parlarem com què fem, si s'hi solem o si continuem treballant de forma unitària persones a títol individual, perquè no estem així parlant d'entitats, però són persones que tenim, com he dit abans, diferents trajectòries que hem estat treballant en el món sindical, en el món social, en la política, però que hem vist aquesta necessitat de que la societat valenciana s'active i en aquest sentit, per el que deia la pregunta que feia abans, si la societat valenciana estigui activada durant aquests 8 anys, segurament hauria sigut més fàcil o ha sigut possible assolir un finançament just, no? I moltes altres coses. També és veritat que no solament cal votar i ja està, sinó que cal continuar cada dia exigint al govern que faci unes polítiques a favor de la major part de la societat, no? I en aquest sentit, doncs, igual és segur també un dels fallos que hem tingut este govern del Botànic, que és no haver activat a la societat o no haver treballat amb la societat per aconseguir aquest finançament just que hem demanat abans i altres coses, però el que és inajornable és que com més pront millor s'acabi aquesta situació d'infrafinançament. I per el que dius tu, pues, Antonio Montiel va dir en l'acte del Micalet una cosa que tots compartim, que estàvem ahí totes, que era que la quarta part del Botànic era la societat civil organitzada. I de fet, per arribar a aquest primer Botànic se va arribar perquè va haver mobilitzacions importants de la societat valenciana en tots els àmbits, des de Salvem, el moviment sindical, el moviment feminista, el pensionista, etc. Per tant, aquesta quarta pata ha de continuar activa més enllà del 28 de maig, però nosaltres com a grup de persones que s'hem organitzat per a aquesta campanya no tenim aquest tema encara parlat. Sí. Jo voldria afegir una cosa, és a dir, un dels grans perills que pot existir i això és una cosa que caldria evitar és allò de que com han guanyat els nostres, ara ja esperar unes pròximes eleccions. No, la democràcia no se pot traduir en votar cada X anys. La democràcia se deu aplicar i practicar. És a dir, el nostre desig, quin podria ser? Podria ser que, passades les eleccions, pues la societat civil, la societat activa, és a dir, les associacions de veïns, els sindicats, les entitats, controlaren i feren la tasca que a lo millor en esta legislatura no s'ha fet suficientment. És a dir, jo crec que lo positiu és que els ciutadans no creen organitzacions noves, però se poden organitzar per a fer debats, discussions, quan hi ha un tema se poden organitzar actes unitaris, actes en els que participen les entitats socials i ciutadanes, en els que vagin controlant i demanant i exigint. No se trata de que en un moment determinat que n'hi ha una decisió d'X instàncies de llevar un trasbàs o tal, mobilitzar-se en aquest moment. Hi ha que mobilitzar-se diària i quotidianament. És a dir, la democràcia deu ser una democràcia deliberativa. I com se fa això? Això se fa des de la base, des de la mateixa societat. La mateixa societat té de plantejar-hi als ciutadans la democràcia no és votar cada 4 anys.
Estem acabant el temps. Tenim dos preguntes. Dos preguntes més que entra. Bueno, no sé si són preguntes o afirmacions. No. Bueno, són opinions. Pues exacte, això segur. Està bé que la gent opine. No, són opinions. És el que tractem així a la ràdio sempre. Ens diuen tercer botànic per ampliar el port i ens diuen no sou partits però esteu fent campanya per ells. Bueno, és una opinió. Clar. Estic fent una campanya per a un govern d'unes característiques, com he dit abans, progressista, d'esquerra, valencianista, feminista, efectivament. I ahí caben una ampla gama de partits de que estan ara en el Botànic i altres que no estan, que podien estar perfectament també en el Botànic. No fem propaganda ni tasca, però cal seguir la política. Clar. Que això és la diferència. Estem plantejant propostes, idees, alternatives. I una alternativa pot ser construir una democràcia més participativa, no? I això és en el que estem. Per acabar, una qüestió que és important. La comissió promotora és una gent que hem donat el pes endavant, que dediquem el nostre temps, alguns jubilats i altres gent jove també, però no, lo que se trata no es de delegar en la comissió promotora. La comissió promotora fa de hub o de concentrador de les energies. Si teniu interès en la vostra comarca en fer una trobada, en presentar el manifest, podeu comptar en el suport que fem, que per exemple la gent quan s'ha adherit li demanem el codi postal, per la qual cosa de fet pues, sembla que en la Ribera o en el comtat n'hi ha gent que està pensant organitzar alguna cosa, no sols en les capitals, que Castelló o Alacant, però en Alcoi per exemple s'ha fet aixina. Per tant, vos invitem a adreçar-vos a la pàgina web i el correu electrònic també que el teniu ahí, de volemtercerbotànic.com, i per tant, per la qual cosa vos animem a ser actius i no confiar soles en que una gent que ha donat el pas endavant pues puga estar. I no sé si voleu afegir alguna qüestió i acomiadem així l'entrevista. Bueno, lo que hem repetit diverses vegades, nosaltres també en el manifest, llegiu-lo, veureu com fem una crida a que el govern que isca del 28 de maig siga sensible i tinga en compte l'opinió de la societat i no estiga al marge. Per tant, si això se fa o no se fa, també depèn de nosaltres. Dependrà també de que estem organitzats, de que siguin reivindicatius i que hi hagi mecanismes de consulta entre un govern, bé sigui en aquest cas autonòmic o municipal, no? I perquè també estan les eleccions municipals, que també són molt importants per a teixir també aliances d'esquerres i valencianistes i feministes a nivell de base, no? I per tant, d'aquest punt de vista, això també ho reclamem al govern de Botànic, que sigui sensible a les demandes socials i les tinguin en compte. Bueno, jo diria una cosa també, afegint, ja és que almenys que la nostra iniciativa servisca per ampliar el debat públic i que la gent discutisca i parle, que raone, opine lo que opine, vote o no vote, que hi hagi debat, i el debat sempre enriquís, perquè les idees són les importants. Moltíssimes gràcies, Vicent Maurí, Vicent Álvarez, per la vostra presència així i sobretot per el treball que s'està fent per millorar la societat i per ajudar a que la gent estigui activa i crítica respecte a la cita electoral que tenim ahir, però, com bé heu dit, no sols és una cita electoral, durant tot el temps hi ha que estar actius i defensant un poquet els interessos generals. Moltes gràcies. València, clara i transparent. València clara i transparent. Ara mateix escoltes València clara i transparent en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. València clara i transparent. València clara i transparent. Estem de nou així recuperant el programa. Tenim un convidat de luxe, que és Pep Beltrán. Pep, bon dia. Bon dia. Bueno, Pep és complicat presentar-lo. No diria que és impresentable, perquè no és aixina. Anem fregant. Però té una llarga trajectòria. A més, ens coneixem de fa molts anys ja. En moltes activitats de tipus cultural, de tipus de joventut, aquella revista, el Boom, etcètera.
I bueno, sobretot l'hem convidat perquè el diumenge celebren 8 anys de l'Espai Sovint, Espai Sankofa, d'aquesta associació. Entonces, conta-mos, Pep, o conta-mos algo de... què és la teua vida actualment? A què fas? A què te dediques? Actualment estem clavats en un embolic. Ma mare dia, va faltar fa uns mesos, no? Me dia, ma, que t'agrada complicar-te la vida. I dic, pues sí, va, que anem a canviar-ho a aquestes altures de la vida. No, no me senc. Tindràs que donar-li veu a la rodeta que tens allí, ahí baix on t'has connectat els cascos. Ara me senc, val. Que quedava raro. Molt bé. Val, pues portem 8 anys dedicats bàsicament al projecte de Sankofa, que és Espai Intercultural, que és un espai comunitari al barri de Patraix. Molt I bé. Allí és un lloc on passen coses. Molt bé. Tinc que dir que és bestial l'activitat que desenvolupen allí, perquè totes les setmanes n'hi ha convocatòria de música, d'exposició i de més. Una mirada cap arrere dels 8 anys que celebreu ara, que com ha anat la qüestió? O sea, que coses estàs més content i que algunes coses dius, esto me faltaria millorar. O sea, la rendició de comptes que estem demanant, sí. D'alguna manera vosaltres com esteu? Nosaltres estem contents perquè quan començarem els tres primers anys van ser molt complicats perquè la nostra proposta estava una miqueta fora de lo que era allò habitual, no? Perquè plantejaven un projecte col·laboratiu, autogestionat i autofinançat. I ens digueren, no, Boixina, en 3 mesos tancareu, no podreu pagar el lloguer ni la llum, i porten 8 anys, són molt cabuts. I estem molt contents d'haver pogut crear una xarxa comunitària en el veïnat, i no sols el veïnat de Patraix, sinó en veïns i veïnes d'arreu de la ciutat de València, de l'Horta i del País Valencià, d'Europa i del món sencer. Sí, perquè una definició és espai intercultural. Què vol dir això d'espai intercultural? Val, nosaltres plantegem Sankofa com un lloc de trobada i diàleg entre persones i cultures. Per què? Perquè tinguem la convicció de dues coses. Primer, que totes les persones i totes les cultures són mestissos, i això és bo, això ens ha fet créixer com a espècie i ens fa créixer com a persona. I després també la certesa de que vivim en una societat multicultural, on persones de diferents procedències, en diferents maneres de veure el món, som invisibles els uns als altres. Vivim com en una mena de bambolla impermeable i es creuem sense interactuar. Cohabitem en l'espai, però no convivim. Ajudant inclús més les xarxes socials actuals, que són parlem en els que són igual que nosaltres. Clar. Entonces, pensàvem que era necessari generar espais de permeabilitat. Espais on tu pogueres desfer-te d'aquesta impermeabilitat i interactuar d'una manera horitzontal en persones que veuen el món d'una manera diferent a la que tu veus, i que això és enriquidor. Per això teníem clar de que era necessari generar un espai segur. Per a nosaltres un espai segur és un espai lliure de violència, de totes les violències, però jo m'agrada fer sempre, abans de l'activitat fem un mítin, una homilia. I diguem això, no? De que lliure de violència masclista, de violència contra les dones, de qualsevol tipus, de qualsevol intensitat, lliure de homofòbia, de transfòbia, d'actituds d'intolerància envers la lliure decisió que té cada persona de decidir qui és i com vol ser, lliure de xenofòbia, d'islamofòbia, que últimament n'hi ha molta, d'aporofòbia, perquè els pobres pareix que estiguen mal vist, i últimament perquè les coses hi ha que nomenar-les, perquè si no pareix que no existeixen. Diguem-ne que el resum, volem Sankofa un espai segur perquè el volem lliure de feixisme, no? Que és una cosa que cavalga lliurement per Europa últimament i que sentim ja el catacloc molt a prop, no? Entonces, i això és bàsicament el tema. Nosaltres generem un contenidor, li diguem la ballena, a vegades, la balena, i jo sóc Jonàs, el que habita la balena, no? Fem la broma. I això és un contenidor on que està obert a diferents persones, diferents col·lectius, que són els que aporten el contingut, no?
I ahí funcionem. Com un ciutadà o la ciutadania pot contactar en Sankofa, la pàgina web, adherir-se, veure el programa i rebre el programa? Conta-mos, com podem fer? Aprofita. De mil maneres. Jo no tinc Instagram ni TikTok ni coses d'estes, però hi ha companyes que sí que estan gestionant l'Instagram de Sankofa. Tinguem el Facebook, on pugem tota la programació. Està la web, però en el web, diguem-ne, és més una miqueta estat institucional i tal, no? I després tinguem les llistes de distribució en WhatsApp. Molt bé. I la llista de distribució a través del Facebook, la gent se pot donar d'alta i sol·licitar. Exacte, allí tens els correus, el Messenger, el WhatsApp, tens totes les... Sankofa Espai Intercultural en Facebook. No t'he preguntat, perquè jo sí que ho sé, però per què aquesta paraula Sankofa d'on ve? Uau, m'alegra que m'hagis aquesta pregunta. Sankofa és una paraula dels Ashanti, que és un poble de Ghana. Els Ashanti no tenen una escriptura com a tal, però sí que tenen una sèrie d'ideogrames que s'anomenen adinkras, i cada adinkra representa un concepte complex. ¿Vale? Entonces, el adinkra Sankofa normalment se representa com un pardal que mira cap arrere i agarra un ou que està posant, no? Allò del cercle universal. El que alguna vegada s'ha dit que s'avança l'ou la gallina. Sí, però... l'Abraxas clàssic, és, no? L'Auroboros, tot este... I la traducció que fem, etimològicament, Sankofa vol dir agarrar darrere i dur davant. No? Entonces, la traducció que fem nosaltres i altres persones és que cal conèixer el passat per a construir el futur. O cal saber d'on vens per a decidir on vas. No? Molt bonic. Vol dir que mai no comencem des de zero, sinó de que les cultures són sedimentàries i nosaltres tinguem un com si fora un Lego, tinguem unes peces heretades i a partir d'ahí puguem construir allò que vulguem. No? Però que és important conèixer qui eres. Per a poder fer-te. Molt bé. I això, a més, jo crec que ho apliques tu inclús en tota la teua trajectòria personal, professional. Tens un gran museu que de quan en quan es poses sobre Choguet, per exemple, sí. Sobre llibres infantils, sobre educació, dir que d'alguna forma d'on venim i cap a on anem, no? Sí, i això és un altre projecte que tinguem en Sovint. Sovint és l'organització, una microorganització de molt poqueta gent, i tinguem dos projectes troncals. Un és Sankofa, que és l'espai físic, i l'altre projecte és el Museu Ambulant de les Cultures, que és així a rimbombant. En grec és més rimbombant. Periplanòmeno museu tot un politisme. Ah, collins. I treballem, la idea és treballar en objectes originals de diferents cultures. Tinguem unes 1.200 peces, instruments musicals, titelles i marionetes, màscares, joguines tradicionals i objectes de la vida quotidiana. I ens interessa l'objecte no com algo artístic o estètic, sinó com a contenidor de memòria. Igual que una memòria USB, per fora pot ser un cactus, R2D2, una floreta o qualsevol cosa, però l'important és la informació que té dins. Per a nosaltres els objectes són allò mateix, no? Entonces, si tu aconseguixes entrar dins d'aquesta info, connectes en la persona, connectes en la cosmogonia, la seva manera de veure el món, en les seues esperances, les seues pors, i quan estem a aquest nivell resulta que sí que és de veres que som tot allò mateix, no? Molt bé. I aquest museu ambulant, on aneu? A centres educatius, a ajuntaments? Com el manegeu? Anem a centres educatius, així al País Valencià, a la resta de l'Estat, en Europa. Últimament estem treballant molt en Grècia, en el Ministeri de Cultura, i també estem treballant prou en el Institut Cervantes d'Atenes. I anem a festivals internacionals, o sigui, estem moguent-ho prou per tot això. I ens ajuda a finançar Sankofa. Molt bé, molt bé. Sí, perquè, clar, mantindre un espai en el barri de Patrais amb tanta activitat, doncs, clar, això requereix també, encara que n'hi ha una espècie de taquilla inversa que feu sempre per les entrades i demés, però, clar, requereix una permanència i garantir la viabilitat del projecte, no? Clar. Nosaltres hem dit això, el projecte té tres partes. Primer, és un projecte col·laboratiu, no? I participatiu. La gent proposa i nosaltres gestionem aquestes propostes i tractem de coordinar-les. És un projecte autogestionat, i això vol dir que no depenim de cap institució ni pública ni privada.
ni municipal, ni autonòmica, de cap entitat bancària, de cap multinacional de la solidaritat, d'aquestes ONGs gegants transnacionals que tenen departament de recursos humans i funcionen per contracte o programa. I som una cosa xicoteta que ens dona una versatilitat i una capacitat de reacció de avui pa demà a la valenciana, el pensat i fet. I les burocràcies de les grans organitzacions això no ho permeten. I després és un projecte autofinançat. És un projecte que no rep tampoc subvencions ni públiques ni privades, perquè no les demanem. Jo crec que no estem en cap llista negra. Ni... Només perquè també era quasi un capritxo, no? de mostrar que des de la societat civil es poden fer coses sense tindre una mamella a la que amorrar-se, val? I autogestionar-la, autofinançar-la i prendre ese empoderament de fer-ho des de la comunitat. Entonces, tampoc n'hi ha quotes, tampoc n'hi ha preus, perquè pensem que una quota, un preu, per xicotet que fora, deixaria fora moltes persones, no? I igual 5 euros una entrada o 10 euros per a molts seria un no res, però per a altres seria un mur inabarcable, no? I resulta que l'accés a la cultura és un dels drets humans. El número 27 de 30, però està en la llista. I entonces el portem endavant. Com financem l'espai? Amb aportacions voluntàries de persones i de col·lectius. Jo sí faig moltes vegades la broma de la meva barba presoviètica. Tinc una barba llarga i blanca. I dic que és de veres, ho dic com a broma, però és de veres, que som molt de la Primera Internacional. Abans de que Marx i Bakunin discutiren, que va ser un drama. I pensem, com es diuen, no? els besavis, no? Que cadascú té que aportar segons les seues capacitats, les seues possibilitats, i que cadascú té que rebre segons les seues necessitats. I que això són dues coses que no estan lligades. No ara, en la societat a la que vivim, tu reps en tant en quant aportes. I moltes vegades persones i col·lectius que poden aportar poc o que allò que aporten no té un valor social, pues estan rebent poc o no res, no? Això és una cosa, pues un model de societat que no és equitativa. Jo sempre dic que és predicar en el desert, no? Però com Txankov, el nostre trosset de desert. Bueno, però prediqueu, però practiqueu també. Sí. Practiqueu. Jo, per exemple, diguem-ne, lo més terapèutic que ens ha passat va ser la pandèmia. No, perquè en la pandèmia tingueren que tancar durant uns mesos, molts projectes se n'anaren a l'ascla, no? Nosaltres demanarem ajut a la comunitat i de sobte en 72 hores, en 3 dies, la gent va aportar recursos per a mantenir l'espai 8 mesos. Molt bé. Vale? Perquè moltes vegades diu, no, som un projecte comunitari, però igual és una palla mental, sí. Igual és el que t'agradaria que fora, no? Entonces va ser molt bonic, no sols el recolzament econòmic, sinó el recolzament, les telefonades, els missatges, no? Els conceptes de les transferències, no? Fulanito, 100 euros, concepte, autogestió o barbàrie. Va ser molt interessant perquè sí que vam veure que realment allò que nosaltres volíem que fos Sankofa funcionava d'aquesta manera, no? No, vull dir, jo vull recordar que el projecte que vam estar distintes entitats, de tu encens la cultura, vosaltres estàveu també, i és un exemple, dir, la crida a la ciutadania davant de pandèmia, de tu encens la cultura, perquè depèn de nosaltres, no podem oblidar-nos de deixar en mans d'altres una responsabilitat tan gran, no? I el practiqueu i està molt bé. Sí, encara que no hi ha cap pandèmia, nosaltres seguim ahí, no perdem esa manera de veure el món i de... No pareix que ha passat la pandèmia i el capitalisme que anàvem a refundar continua pel seu camí com si res no haguera passat, no? Bueno, tu estaves i vas veure més o manco la debacle, no? Com va anar desmobilitzant-se la gent quan començaven a córrer els diners una altra vegada, ja... Ja estava en altra cosa del personal, no? Sí. Bueno, i veure, què pla de teniu de celebració dels 8 anys? El diumenge crec que n'hi ha una activitat... Sí, nosaltres, de tant en tant, fem una cosa que a nivell burocràtic és molt, molt bonica. Demanem a Ocupació de Domini Públic tallar al trànsit un carrer peatonal.
y mos lo concedissen. La cual cosa ya es importante. Y entonces, fem un proyecto que diguem nosaltres fent barri, que es recuperar el carrer per a les persones. Nosaltres, bueno, una de les línies de treball que estem fent és recuperar el carrer com espai de trobada i no sols com espai de trànsit. No, que és la nostra cultura, no? Allò del Sankofa, d'on venim. Nosaltres hem viscut al carrer tota la vida. Clar. I entonces no vulguem que ens furten el carrer. Entonces, diumenge 26 tancarem el carrer. Quin carrer és? Carrer Beata Inés, el Beata Inés, patrona de Benigànim. Salut als de Benigànim. I res, fem un mercadet de bescanvi de segona mà, que els veïns i veïnes porten trastos i fan allí. La darrera vegada que ho farem va ser molt bonic, perquè dos xiquetes del carrer muntaren una paraeta de pulseretes que havien fet i tal, i un bescanvi va ser que una persona que vingué els va contar un conte a canvi d'alguns dels objectes de la paradeta, o sigui, que es donen coses molt, molt boniques. Després parem taula, bueno, traguem el sofà, bueno, montem un pitòstio guapo, parem taula i el veïnat du menjar per a compartir, el que han fet tota la vida, parar taula per a dinar o per a sopar, i estem allí. Després venen amics, músics, gent que balla, gent que recita, i que conta històries. Molt bé. I això serà la idea, des de les 11 del matí fins a les 7 de la vesprada. Entonces, tots convidats, sí. Ocupant l'espai públic. Sí, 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 fent públic l'espai. Molt bé. Una pregunta, Sergi, vols tu? No, res. Bueno, a mi m'ha cridat molt l'atenció com parleu de la cultura, de reivindicar la cultura i de recordar aquesta cultura, però també per a... Jo crec que per a teixir teixit social del barri, interactuar amb els altres moviments, i volia un poc plantejar-te aquesta reflexió de la importància que té la cultura a l'hora de construir l'autogestió, no? I la col·laboració mútua. És fonamental. Nosaltres, per exemple, diuen, però vosaltres, intercultural, treballeu en migrants? I nosaltres treballem en persones. Sí que tinguem un punt de vista important, o per a nosaltres és important, i és que considerem que les administracions i les grans ONGs treballen en el migrant com a usuari, no? I tota la càrrega de l'esforç ve donat a les persones que venen de fora. Tenen que aprendre l'idioma, els costums. És com un camí llarg que ells tenen que recórrer a soles i en una única direcció. Nosaltres plantegem que tinguem una responsabilitat, que la població d'acollida, ningú no està preparant-la per acollir. I si tu no saps fer una cosa, com vas a fer-la? Però nosaltres treballem sobre la població, sobre els aborígens, que diguem, de valencians, per a preparar-los això, a rebre a la gent que ve de fora, i que aquest camí és un camí que té dues direccions i que cal que ens trobem al centre. Com solventem el problema de migrants i no migrants? Nosaltres ho hem fet d'una manera que hem trobat molt, molt senzilla. Parlem de veïnat. Veïns de tota la vida i veïns que acaben d'arribar. I entre veïns ens coneguem i ens ajudem. I hem fet aquest espai de trobada, no? Alguns projectes com el orografies, hem fet diverses coses, i d'ahí han sortit històries superboniques, no? De vincles entre persones que encara es mantenen. Ha sortit, per exemple, la reflexió de la necessitat d'empoderar-se dels migrants que arribaren en l'Aquarius i fer una associació que la seu social, o sigui, la seu fiscal està en Sankofa també. El Sankofa ara mateix és un ecosistema on hi ha un grapat d'associacions, de col·lectius, de persones, no? Que és bonic veure com s'interactua d'això, de diferents procedències, diferents edats, diferents ideologies. Molt bé. És bonic. Pues bé, moltes gràcies per vindre a il·lustrar-nos, i als que esteu escoltant o escolteu després en diferit, animar-vos a seguir lo que Sankofa, a tirar una maneta, a implicar-vos, a gozar i gaudir de tot lo que se fa. Sí, i a fer propostes. Vull dir que qualsevol cosa, quan més boja siga la idea o la proposta, millor. Ara, ahir, per exemple, inaugurarem dos exposicions de gent molt joveneta, una que era un taller que havia estat en el centre del Carme amb adolescents, que era sobre la memòria, i l'havien centrat al voltant de la memòria de la iaia. Molt bé. I després una exposició de dos fotògrafes també molt jovenetes sobre roba estesa, com la roba estesa als barris és un senyal d'identitat
de la comunitat. I va ser superbonic veure com dos públics diferents, perquè cadascú va dur els seus fans, se barrejaven, se canviaven els telèfons, i va ser molt, molt bonic. I això és Sankofa en estat pur. Un hub total de ciutadania. Sí, vingueu-se en el diumenge. Molt bé. Farà solet, segurament, i si dueu algo de menjar, de puta mare, i si no, no us preocupeu, perquè normalment, si som 40, sempre n'hi ha 20 que fan menjar per a 40 i n'hi ha menjar per a 800, i els tàpers després van que volen. Molt bé, pues, molt bé, gràcies, Pep, per estar així, i bueno, pues, posarem també després en el canal de YouTube i de més l'adreça i tota la informació per a que pugueu tindre. Moltes gràcies. Agraït, una abraçadeta. Molt bé, adeu. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del Digo. L'agenda d'Asicom. Comencem ara en una agenda que es nota el paró de les falles i a punt d'anar a Pasqua, la qual cosa tenim una agenda super apretada. Vinga, Sergi. Avui, dia dimecres 22, la veritat és que ve carregat. La NAU, el Centre Cultural de la Universitat de València, organitza dos actes molt, molt interessants. El primer d'ells, a les 6:30 d'aquesta vesprada, a l'Aula Magna, serà la conferència L'hambruna silenciada del franquismo, causes, característiques i conseqüències, impartida per Miguel Ángel del Arco Blanco, que és historiador de la Universitat de Granada. També avui, però fora d'ací, tenim en Barcelona, en l'Espai Francesca Bonemaison, Astrid Barrio, Joan Botella i Vicent Soler parlaran de la taula rodona Portes obertes del catalanisme sobre les reformes necessàries després de l'esgotament del procés. Seguim amb la NAU, a les 7 de la vesprada celebrarà altra conferència molt interessant, Història de la Unitat Popular, 50 anys del golpe cívico-militar en Xile. La conferència tindrà la presència del professor Jorge Magasic, Viviana Bamondes, presidenta de la Casa de Xile de València, i Vicent Garcés, col·laborador al Ministeri d'Agricultura xilè durant l'època d'Allende. Demà, a les 12 de migdia, al Centre de Cultura Contemporània del Carme, del Consorci de Museus, se presenten les trobades d'Escola Valenciana d'aquest 2023. Ja el divendres 24, també a les 12 del migdia, a la Filmoteca de la Generalitat Valenciana es presenta el documental Lola Herrera, ser actriz, el despertar d'una passión, amb la presència de la pròpia actriu, Lola Herrera. Aquest acte estarà organitzat per l'Acadèmia d'Artes Escèniques d'Espanya. Aquest diumenge, ja ho hem dit, celebrem el 8è aniversari d'Espai Sankofa, i per a celebrar-lo tindrà lloc una festa veïnal al carrer Beata Inés, on hi haurà un mercader de segona mà i un dinar comunitari. Ja el dilluns 27, també el dia 29 i el dia 3 d'abril, tindran lloc les presentacions que ja han comentat del manifest Volem un tercer botànic. El primer dia, el 27, serà al Coi, el 29 a Castelló i el dia 3 a Alacant. El proper dimecres 29, avui les havien convidat però tenien un programa per estar, se celebra la edició 30ª dels Premis Dones Progressistes a les 19 hores a l'Ateneu de València, amb la presència de Carmen García, Patricia Sornosa, Yolanda Besteiro i Gabriela Bravo. Des del dia 29, també fins al dia 30, tindran lloc les jornades Què ganaderia necessitamos? Al Centre Cultural La Nau. Ja veiem que La Nau ve carregat esta setmana. I... En aquestes jornades es parlarà dels nous models de ramaderia possibles i necessaris per a la transició ecològica que està venint. I recordar-vos també que el dijous que ve, és a dir, demà, a les 7 de la vesprà en el Centre de Cultura Contemporània Octubre, organitzat per el Partit Socialista i en el suport i col·laboració de ASICOM, la nostra associació, tindrem un debat sobre les fake news i la política. Com les fake news estan, les notícies falses i la desinformació estan intentant actuar sobre les decisions de la ciutadania. A les 7 de la vesprà en el Centre Octubre de Cultura Contemporània. I ja per acabar, recordar que des del dia 11 d'aquest mes fins al 3 de setembre es pot visitar al Museu Memorial de l'Exili l'exposició Exiliades, els fils vermells entrellaçats. Diem, estarà disponible fins al 3 de setembre. Molt recomanada. Bueno, ja fins així tindreu més informació perquè ja no podem llegir més i la tindreu arreplegada de les coses que mos feu aplegar. Moltes gràcies i fins la setmana vinent.
Salut i fins dimecres. Una abraçada. Adéu.